Darrere meu hi ha un dels ordinadors més importants de la història de la informàtica, el System 360 d'IBM. Es tracta d'un mainframe, és a dir, d'un ordinador principal de prestacions molt elevades, i és a més el primer ordinador dels denominats de tercera generació, que són els que utilitzen components electrònics basats en tecnologies d'estat sòlid, que permeten la miniaturització i la integració en xips. Malgrat l'ús de les tecnologies d'estat sòlid, és un ordinador molt gran, sobretot en comparació amb els dispositius actuals, i podia ocupar tota una sala sencera. Tot i que justament l'ordinador al Nactec és el model 30, un dels modells més petits de tota la família 360. El sistema 360 va ser una aposta extraordinàriament ambiciosa per part d'IBM, fins al punt que el projecte va estar a punt de portar la companyia a la fallida. IBM va invertir en el seu desenvolupament 5.000 milions de dòlars de l'època, una cinquena part dels quals només en serveis d'enginyeria. El sistema 360 va requerir també una revolució en els processos interns de disseny i producció de l'empresa. Finalment, i gràcies a l'esforç de milers d'enginyers, IBM va presentar el 7 d'abril de 1964 a tot el món el sistema 360. Sovint s'ha comparat l'aparició d'aquest ordinador amb l'automòbil Forte per la seva capacitat disruptiva, en aquest cas en el sector de la informàtica. Va ser el primer ordinador que va implementar un concepte teoritzat a principis dels anys 50, el de la microprogramació. Aquest concepte permetia la independència del software respecte al hardware i possibilitava una de les aportacions més revolucionàries del sistema 360, com va ser la capacitat d'emular altres ordinadors. La microprogramació també va permetre al 360 la compatibilitat entre diferents equips en diferents prestacions. Això va fer que el sistema 360 es comercialitzés a través de tota una família escalable d'ordinadors totalment compatibles. D'aquesta manera, IBM utilitzava el mateix producte per tots els sectors del mercat. Les empreses podien comprar l'ordinador més petit de la gamma, el model 20, i anar escalant el maquinari sense perdre cap aplicació pel camí, una solució absolutament innovadora per a l'època. IBM també va oferir la possibilitat d'equipar el sistema 360 amb 54 dispositius perifèrics diferents en funció de les necessitats de cada client. Molt aviat, fabricants d'equips informàtics diferents d'IBM van començar també a fabricar mòduls compatibles amb la família 360, marcant una fita a l'era de la compatibilitat i la connectivitat entre ordinadors. El sistema 360 també es pot considerar com el primer ordinador comercial veritablement multipropòsit. Permetia executar tant aplicacions comercials com científiques, ja que oferia la possibilitat d'estar equipat per fer operacions en coma flotant. També va popularitzar la connexió remota mitjançant la línia telefònica i va establir de facto l'estàndard del byte integrat per 8 bits. Aquesta és la unitat central de processament del sistema 360. És una unitat que pot tenir una memòria interna entre els 8 kilobytes i els 64 kilobytes. Per comparació, un mòbil actual com aquest pot arribar a tenir fins a 12 gigabytes de memòria RAM. Aquesta és la consola del sistema, és el dispositiu que permetia a l'operador interactuar amb la CPU. Com veieu, no té pantalla, perquè en aquesta època la interacció entre l'ordinador i l'operador es feia mitjançant una impressió en paper. L'operador introduïa la instrucció i l'ordinador responia fent una impressió en un rotllo de paper continu. Allà tenim un altre dispositiu, un altre dels 54 dispositius que va dissenyar, perifèrics, que va dissenyar IBM per a aquest ordinador, i es tracta en aquest cas d'una màquina de perforar fitxes. Les fitxes perforades eren un dels sistemes d'emmagatzemament de dades que tenia el System 360 d'IBM. Aquí tenim altres perifèrics del sistema 360. En aquest cas es tracta d'una unitat de cintes magnètiques de 9 pistes i aquí tenim una unitat de fitxes perforades també, de lectura i d'escriptura, i una impressora d'impacte. El System 360 es pot veure actualment a l'exposició L'enigma de l'ordinador del Nactec, on proposem un recorregut per la història de la informàtica.